Benvinguts a l'Oval. En el vídeo d'avui us ensenyaré com he aconseguit posar ordre al taller amb aquestes caixetes. Tinc un taller petit i per tant el més important per poder fer projectes amb cara i ulls és tenir-lo tot molt ben ordenat. Sense ordre perdria hores que no les podria aprofitar per fer nous projectes. Així que aquí em teniu ordenant i classificant tot tipus de cargols, arandeles, claus, volanderes, per poder fer-ho tot de manera més fàcil en un futur. Al taller tinc aquesta taula amb rodes que m'ajuda a fer els projectes de manera més senzilla perquè així puc moure i treballar còmodament. Li vaig posar aquesta calaixera que esteu veient, però com podeu veure és un caos. Aquí guardo cargols, arandeles, tot barrejat, però al final, si no hi ha ordre, quan volem fer un projecte perdo molta estona buscant el que necessito. Així que la idea d'aquest vídeo és passar d'aquest caos a aquest ordre. Us ensenyaré un sistema on poder fer unes caixetes per tenir tots els cargols i tot el material ben ordenat. Aquest sistema que us acabo d'ensenyar s'anomena Gridfinity, però com que aquí som catalans, jo l'he batejat com a sistema quadriculant. Potser algun filòleg o algú s'enfada, però com que no he trobat traducció a aquest sistema en català a partir d'ara, i com que aquest és el primer vídeo que ho explica en català, s'anomena sistema quadriculant. A tot això, en què consisteix aquest sistema? Consisteix en fer unes reixes d'uns quadrats on en aquesta base van encaixant diferents caixetes. Com veieu, aquesta és de 3x1 i encaixa perfectament. Tenim caixeta d'1 i pots fer del tipus que vulguis. I això va encaixat sobre aquesta reixa. Llavors, aquesta reixa es col·loca en el fons d'un calaix, com ara us ensenyo. Com veieu, jo l'he fet a la mida i per tant m'encaixa a la perfecció i així evitem que hi hagi moviment del mateix caixetes. Llavors, una caixeta qualsevol la puc col·locar aquí i com veieu s'aguanta, no cau, perquè fa pressió. Aquesta que ja té uns quants cargols, doncs aquí encaixa perfectament i pots ficar una de 3, si tens cargols més llargs, doncs aquí una de 3, una de 1, es poden apilar i tens varietat infinita d'ordre. El primer pas per fer el projecte quadriculant és prendre mides. A mi el calaix em fa 24x39 i amb aquestes mides vaig al programa FreeCAD. Com l'amplada fa 24 i és múltiple de 6, decideixo fer quadrats de 6x6 i al final el calaix em quedarà una base de 4x6 quadrícules, que és cert que perdo 3 centímetres a la fondària perquè 6x6 són 36 i de llarg em fa 39, però com que aquest sistema ajuda a aprofitar molt l'espai i podrem guanyar més capacitat, no importa perdre aquests 3 centímetres. Podeu veure com he fet diferents caixetes. Ara esteu veient la caixeta de 2x2, ara una caixeta individual que és d'1x1, que és la que n'he fet més. I un cop tinc tots els dissenys fets, toca anar a l'impressora 3D i anar imprimint tots aquests diferents dissenys que he fet. Aquí esteu veient el de 1x2 que surt de l'impressora, que ja està acabat d'imprimir. Amb totes les parts ja impreses, toca fer el muntatge del calaix. Posar la base al fons i a partir d'aquí anar omplint caixetes i anar-les col·locant. Ara us deixo unes imatges de com ho vaig fer així ràpid i com va quedant tot ben encaixat. I res, després us deixo un timelapse de com vaig passar hores i hores ordenant tota la ferramenta que tenia repetida per 1000 caixes.
Feina feta, ja tinc tot el taller endreçat, bueno, almenys aquesta calaixera. Això ja ho vau veure, he ampliat aquí amb algunes caixetes. El segon calaix, mireu com ha quedat, tot ben ordenat. I a més, vull dir, encara hi cabria un pis més, perquè hi caben 3 pisos. Vull dir que hi cap molt més material. I al tercer calaix, igual, també, tot ordenat. I això és tot. Si us ha agradat com he ordenat aquesta calaixera, deixeu-ho als comentaris. I si aquest vídeo té certa repercussió, faré també un vídeo explicant com ordeno aquesta lleixa. Com veieu, ara està tot amb tatabrics i caixetes. Aquí tinc cargols i arandeles, i aquí tinc tacs i coses sense classificar. Però si agrada, tinc idees per fer-ho amb l'impressora 3D i que fer-li un bon canvi en aquesta lleixa.